Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo al canal de Sortiu i Disfruteu vídeo per parlar d'una nova victòria del Girona que torna a ser líder de primera divisió a l'espera del que faci demà el Real Madrid en el seu partit davant del Rayo Vallecano. Un Girona que està fent rutinari el que és excepcional, l'equip de Mitchell que ha tornat a guanyar en aquest cas al Sadar, un dels camps més complicats d'aquesta Lliga eSports. El partit l'ha dominat, sobretot els primers minuts, el conjunt gironí, amb un primer gol que és excepcional, un Savinho que monta la contra a la perfecció, quan ha d'encarar encara, quan ha de posar la pausa la posa, i després Dogbik amb una gran visió de joc. Que bé que s'està adaptant Dogbik, ja només amb els gols ni amb les assistències, sinó amb el rendiment que està jugant, amb com està encaixant amb els seus companys. El Girona, que ha vist com Budimir, un davanter que a mi em sembla totalment infravalorat, és a dir, és un golejador de molt nivell que t'assegura uns 10 gols per temporada, ja en porta 6, està començant molt i molt bé la temporada al davanter de l'Osasuna, doncs que per partida doble posava en avantatge als navarresos. En aquell moment molts podien pensar que la ratxa del Girona arribava a la fi, però és que avui s'ha vist el despreci que té aquest de Girona, les ganes, la set de victòria, ja només després del gol de Dogbik, que posava el 2-2 al marcador, com ràpidament recullen la pilota, com creuen en la victòria. Avui molts haurien pensat que un empat era un bon resultat per a aquest Girona, tots menys els futbolistes del propi Girona, que ja han anat, i després de veure, com comentàvem, Budimir deixava a Osasuna en avantatge 2-1 al marcador. Els gols de Dogbik, a Aleix Garcia i Tsigankov donen una nova victòria a l'equip entrenat per Mitchell. Per part de l'Osasuna avui, Sergio Herrera a la porteria, Areso, Catena, David García, Mojica a la defensa, Moi Gómez, Torró al doble pivot, Chimi Ávila, Rubén Peña per les bandes, Aimar Oroz a la mitja punta, a dalt ante Budimir. És el que comentàvem, és un equip, aquest Osasuna, que a mi em sembla un molt bon equip, té jugadors com el Chimi Ávila que són molt perillosos, tenen molta mobilitat, canvien molt de banda. A mi, un futbolista que m'agrada molt, a part de Torró i Moi Gómez, que em semblen futbolistes excepcionals, i un que avui ha estat suplent com és Moncayola, m'agrada molt Aimar Oroz. Crec que és un jugador que en espais reduïts és magnífic, té una qualitat realment brutal, i en defensa és un equip que a mi m'agrada molt, sobretot pel capità d'aquest equip, pel líder d'aquesta defensa, com és David García, un defensa, un futbolista que està sent l'MVP les últimes temporades, el millor jugador amb diferència d'aquest Osasuna, i ha sentat a la selecció espanyola, un futbolista cabdal per entendre els bons resultats en aquests últims anys de l'equip entrenat per Iago Barrasate, que avui, com dèiem, tot i no fer un mal partit, tot i després de l'empat de Budimir, doncs ha estat millor que el Girona, i ha dominat el Girona. Ha vist com l'equip de Mitchell, una vegada més, en una reacció de campió, li remuntava el partit en els últims minuts. Avui el Girona amb Gazzaniga a la porteria, Arnau Martínez, Eric Garcia i Blind de centrals, Miguel Gutiérrez, Jan Couto pels carrils, i Ángel Herrera i Aleix Garcia al mig del camp, a dalt Dogbik, Savio i Ivan Martín. Aviam, anem a pams. Primer de tot, hi ha un futbolista que aquesta temporada està trencant barreres, com és Ivan Martín, a base de gols, a base de... És a dir, els dubtes que es podien tenir amb aquest Girona és si es trobaria un nou de referència que pogués substituir a Tati Castellanos. N'han trobat un que per mi Dogbik és bastant millor, i era molt difícil, però és que és bastant millor, aporta molt, aporta gol, aporta assistència, és molt bo el futbolista ucranià. I si es podria cobrir la baixa d'Oriol Romeu. Ostres, la veritat és que entre Ivan Martín i sobretot Ángel Herrera estan fent oblidar el faldut d'una manera sorprenent pel públic en general. És a dir, ningú se'n recorda d'Oriol Romeu a Girona. És que possiblement amb Oriol Romeu el Girona no estaria on està ara mateix. És a dir, és realment increïble com el Girona ha dissipat tots els dubtes que hi havien en l'entorn sobre el mercat de fitxatges, que ha tornat a estar excels, d'un Girona que és, recordem-ho, líder de primera divisió després de 12 jornades en les que ha aconseguit 10 victòries, els mateixos punts que el Barça la temporada passada, que va ser campió a la jornada número 12. Estadísticament el partit, doncs molt igualat. Avui el Girona, que ha xutat 4 vegades a porteria i ha fet 4 gols. És a dir, és un Girona molt efectiu, és un Girona
que fa molt mal a dalt, que té autèntics punyals per les bandes, té un davanter centre que les enxufa totes com és Dogbik i té un equip en el que tothom té gol. Si tu et fixes migcampistes com Ivan Martín, Yangel Herrera, Aleix i els futbolistes de tal com Savio, Tsigankov o el mateix Dogbik, tots tenen molt i molt de gol. Aquesta és la clau d'un Girona que és l'equip que més gols marca d'aquesta primera divisió. Increïble l'inici del Girona que, com dèiem, està fent rutinari el que hauria de ser excepcional en un equip com és l'entrenat per Michel, que després d'aquesta victòria davant de l'Osasuna aconsegueix uns registres de rècords. El Girona que segueix líder una jornada més.